La deessa, 1909, de Josep Clarà, original. 1982, de Ricard Sala, còpia. Plaça Catalunya. Obra de Josep Clarà de l'any 1909 d'estil noucentista dissenyada per ser instal·lada a la plaça Catalunya. Va ser inaugurada l'any 1928, però dies després va ser retirada perquè els grups muralistes de l'època estaven en contra de la nuesa. Va ser novament instal·lada el 1929, dies abans de la inauguració de l'exposició de 1929. L'escultura original va ser substituïda per una còpia l'any 1982 degut al deteriorament que havia patit. L'escultura original de Clarà va ser instal·lada al vestíbul de l'Ajuntament de Barcelona. La còpia és obra de Ricard Sala. Obra de Josep Clarà del año 1909 de estilo novecentista, diseñada para ser instalada en la Plaza Cataluña. Fue inaugurada en 1928, pero días después fue retirada porque los grupos moralistas de la época estaban en contra de la desnudez. Fue nuevamente instalada en 1929, días antes de la inauguración de la exposición de 1929. La escultura original fue sustituida por una copia en 1982 debido al deterioro que había sufrido. La escultura original de Clarà fue instalada en el vestíbulo del Ayuntamiento de Barcelona. La copia es obra de Ricard Sala. Neptú, 1881, Manuel Fluixà. Aquesta escultura de Neptú és obra de Manuel Fluixà, data de 1881, i es troba a la cascada monumental del Parc de la Ciutadella. N'hi ha una altra escultura idèntica, també obra de Manuel Fluixà i del mateix any, instal·lada a l'estany del Parc de l'Espanya Industrial. No se sap del cert si totes dues, la del Parc de la Ciutadella i la del Parc de l'Espanya Industrial, van ser esculpides alhora o una és còpia de l'altra. I en aquest cas, quina és l'original i quina és la còpia? Esta escultura de Neptuno es obra de Manuel Fluixà, echada en 1881 y se encuentra en la catarata monumental del Parque de la Ciudadela. Existe otra escultura idéntica, también obra de Manuel Fluixà y del mismo año, instalada en 1985 en el Parque de la España Industrial. No se sabe a ciencia cierta si ambas esculturas, la del Parque de la Ciudadela y la del Parque de la España Industrial, fueron esculpidas a la vez o una es copia de la otra. Y en este caso, ¿cuál es la original y cuál es la copia?